Hola, bon dia. El meu nom és Miquel Guardiola, sóc el responsable de l'àrea de socialització de l'IPES, ara vos explico. La socialització és la divulgació, però vist d'una manera diferent. És simplement que tota la ciència, totes les conclusions a les que arribem en el nostre centre d'investigació, intentar explicar-les el més ràpid possible a la societat, a vosaltres mateix. Institut de Paleoecologia Humana i Evolució Social, un nom molt complex que en realitat és un institut de prehistòria. El que passa que es diu així perquè estudiem tot al complet. No sols estudiem eines o ossos d'humans antics, sinó que estudiem també com era el clima, quina llenya utilitzaven en els seus focs, moltíssims aspectes, fins a on anaven a recollir les pedres que utilitzaven per a fer les seves eines, moltíssims aspectes, per això aquest nom que intenta englobar tot el que necessitem saber sobre la prehistòria per a conèixer millor el nostre passat. Avui he vingut a fer-vos una explicació sobre la evolució de les eines de pedra. Les eines de pedra més antigues del món tenen gairebé 3 milions d'anys. Hi ha una discussió, de fet hi ha dos jaciments. Un jaciment és el lloc on trobem ossos o eines de pedra, és a dir, on trobem coses del passat. També s'anomena, també s'utilitza per a la paleontologia, ja ho sabeu, un jaciment de dinosaures, és a dir, un lloc on apareixen ossos de dinosaure. Doncs nosaltres utilitzem la mateixa paraula per parlar dels nostres jaciments, dels nostres llocs on trobem ossos d'animals consumits per els humans, ossos d'humans i estris, restes d'eines de pedra. Avui he vingut a fer-vos una explicació sobre aquestes eines de pedra, que tot va començar, com he dit, fa uns 3 milions d'anys, més o menys. En realitat no és la xifra exacta, però la redoneixo per a que sigui més fàcil per a vosaltres memoritzar-la. I aquí tinc, per exemple, un còdol de quarsita. Amb el que puc fer alguns dels primers ganivets, exemples de com els primers ganivets. Aquí tinc dos còdols. És un còdol de riu. Sempre que veureu una pedra molt rodona, completament polida per tota la superfície, és perquè l'aigua l'ha fet treballar, l'ha fet fregar i xocar contra altres pedres, i al final ha quedat aquesta superfície. Sempre que trobeu un còdol polit vol dir que hi ha hagut una platja o una riera, un riu. Bé, el que feien era recuperar en el mateix llit del riu dos còdols. Un que utilitzaré per a fer eines, per a fer ganivets, i l'altre que l'utilitzaré com a martell. I simplement això va així. I aquí he tret ja un ascle. Un ascle molt tallant, d'acord? De quarsita, que és un tipus de roca que podem trobar, per exemple, en el Camp de Tarragona, encara que és molt escassa. Què és el que passa? Que el que fan és produir ascles com aquesta per a tallar coses. El que més utilitzen per a tallar, el que més volen tallar, en principi, en aquests primers estadis, és bàsicament la carn de les carcasses d'alguns animals. Estem parlant de fa molt de temps, gairebé 3 milions d'anys. Els humans d'aquella època tenien un aspecte bastant diferent al que tenim actualment. Sí, eren més semblants a el que seria un ximpanzé, però no els hem d'imaginar com un ximpanzé, perquè no eren així. De fet, eren més semblants a nosaltres. I el que fan és... no sabem, hi ha una molta discussió, i de fet hi ha investigadors i investigadores que pensen d'una manera i de l'altra, i és que en un primer moment sabem que mengen carn. El que no tenim tan clar és si són capaces de caçar aquests animals. Hi ha investigadors i investigadores que pensen que sí, que eren capaços de caçar alguns dels animals que trobem que eines de pedra al voltant d'ells, i altres que pensen que eren més oportunistes, és a dir, que estaven molt a la guait de si lleons i altres animals caçaven algun animal, com sabeu, no se'l mengen del tot, normalment, i allà que apareixien els nostres avantpassats i s'organitzaven per a, amb ascles com aquesta, separar la carn dels ossos i marxar ràpidament d'aquell escenari.
Segurament caçaven. El que no sabem és si caçaven grans animals. Hi ha investigadors i investigadores que pensen que sí, que eren capaços de caçar. Com podien fer-lo? Pues, per exemple, aprofitant una situació en la que un animal gros, com podia ser un rinoceront, un elefant, quedava atrapat en el fang de les vores d'una riera. Era una ocasió perfecta per a, amb pals esmolats o amb pedres, intentar matar-lo. També podien, segurament el que es donava era una mica de tot, quan podien caçaven, quan podien aprofitar les restes d'un animal. Bueno, heu vist un model d'eina molt senzill, d'acord? Això és molt més complicat, jo avui ho resumiré perquè sigui més fàcil d'entendre. Però el que heu d'entendre és que l'eina no és aquesta, sinó és aquesta, la petita ascla que té capacitat de tall. Per exemple, aquí tinc un còdol de quars, quars blanc. Aquest el vaig recollir a Lisboa i és un quars de molta qualitat. I aquí tinc, per exemple, un ascla. Clar, en molts llibres de text apareixen aquestes eines, aquestes pedres treballades com a eines. En realitat, és possible que les utilitzaran de tant en tant, però el seu objectiu principal eren les ascles. Aquí tinc un altre, per exemple, de quarsita, d'acord? En un primer moment, les eines que fan són molt simples, però a poc s'aniran complicant. Al final, arribaran a produir eines de gran calibre amb una efectivitat molt gran. A més, veieu que la puc prendre, la puc agafar amb la mà molt bé. El temps anirà passant, és una de les coses més difícils d'assumir, és la quantitat d'anys que passen entre una cosa i l'altra. Arribarà un moment, fa gairebé 2 milions d'anys, 1.700.000 anys, que arribarà, apareixeran una nova manera de fer eines. Aquesta eina es diu bifaç. Com veieu, és una eina apuntada, simètrica i treballada per les dues cares. És una eina que, encara que tingui aspecte de punta de llança, en realitat, si la poguereu sospesar, és una eina molt pesant i, per tant, això no pot ser la punta d'una llança perquè, si no, la llança cauria de seguida, molt ràpidament. En realitat, estem davant d'un ganivet. Un ganivet de grans dimensions que permet agafar amb molta força, amb tota, amb la mà plena i fer molta força. A més, li donem un tall molt llarg que ens permet fer talls amb molta força, insisteixo, i una punta que ens permet raconejar i poder fer talls en zones més delicades. Inclús, de vegades, podem fer algun petit cop amb ella. Per tant, és una eina polivalent. Per què s'utilitzava? Aquesta eina s'ha dit que s'utilitzava per tot. En realitat, fins al que sabem avui en dia, és una eina que està molt associada a l'esquarterament, és a dir, a processar la carcassa d'un gran animal per aconseguir la carn. Hi ha tres models de bifaç, hi ha un altre que es diu fenedor i que té la punta, com veieu, en un tallant. És com si no tinguera punta. Bé, per fabricar-lo utilitzaran martells de pedra, igual que els que heu vist, però també apareixeran ara ja algunes eines fabricades amb banyes de cérvol. Mireu, aquí tinc una banya de cérvol que l'estic tallant, d'acord? L'estic tallant per fabricar-me un martell per treballar la pedra. I aquí tinc la resta de la banya. Com podeu veure, amb eines de pedra he anat tallant cada una de les parts per a quedar-me amb la part que a mi m'interessa, que és la massa. Evidentment, amb aquestes puntes també puc fabricar coses i, de fet, acabaré fabricant coses amb elles. I amb aquest martell puc treballar la pedra. I l'ús també de martells de pedra. D'aquesta manera, el procés de fabricació d'eines s'ha complicat una mica. En molts llocs, en realitat, el que trobem són bifaços fabricats exclusivament amb martells de pedra. I, de fet, hi ha una cosa curiosa, i és que aquesta eina, hi ha investigadors i investigadores que pensen que era que tenia una doble intenció, és a dir, que la seva intenció era ser un ganivet i quan fes falta
pegar un colp i extreure una de les ascles i poder-la utilitzar també com a ganivet més petit, amb una precisió de tall major l'ascla. En canvi, hi ha investigadors que pensen que no, que el bifaç se feia, s'utilitzava i en la majoria dels casos s'abandonava allí on s'havia utilitzat. Temps després vindrà una tercera manera de fabricar eines de pedra. És coneguda com a musterià, un nom difícil. Els arqueòlegs sempre tendim a ficar noms a les coses segons el lloc on s'han trobat. I hi ha un lloc a França que es diu Le Moustier i el nom ve d'ahir, de musterià. Aquí tinc un nucli que ja el tinc preparat. En què consisteix aquesta tecnologia? Aquesta tecnologia consisteix en extreure ascles amb una forma molt concreta, una forma arrodonida, com podem veure. És una forma predeterminada. És una manera de tallar la pedra en la qual has de donar-li forma al bloc per aconseguir una forma específica d'ascla al final del procés. Com veieu, només utilitzo martells de pedra. En aquest cas, pel que sabem fins ara, en la majoria dels casos, per a fer aquesta tecnologia, no s'utilitzaran martells de banya de servo, sinó que només està documentat en els jaciments prehistòrics l'ús de martells de pedra. I ara intentaré extreure, per exemple, aquí una punta. Val? Sobre les llances s'ha parlat molt. I, com podeu entendre, és molt difícil trobar eines de fusta de fa centenars de milers d'anys. Les eines de fusta més antigues que se conserven, que jo sàpiga, són les de Schöningen, unes llances de fusta que estarien al voltant dels 400.000 anys i que estan finament acurades. És possible que, en aquell cas, en el cas de Schöningen, este jaciment alemà, la punta estava endurida, a pas esmolada amb pedra i després endurida amb foc. En canvi, pensem que en moltes de les llances posteriors aniria una punta de pedra, que més o menys seria així. Aquí he tret un ascla en forma de punta. Un ascla en forma de punta que podríem retocar amb uns colpets, que la intenció que tenen és acabar de donar-hi la forma correcta i ja estaria. Això ho podríem posar en la punta de la nostra llança i se convertiria en una punta molt efectiva. Després vindrà la quarta manera de fabricar eines, que bàsicament és la nostra manera de fabricar eines. Els darrers neandertals ja fabricaran cada vegada fulles més fines i allargades, però serem nosaltres, Homo sapiens sapiens, qui realment desenvoluparem una tecnologia basada en fulles llargues. Si ho penseu bé, avui en dia els nostres ganivets són fulles llargues i fines. El mateix model de ganivet que va començar a fabricar-se ara fa uns 50.000 anys en Orient Pròxim. Què fem? Doncs, en comptes de fer com els neandertals, que explotaven la pedra pegant voltes així amb un martell de pedra, ara vindrà una manera de fabricar eines en la que se buscarà aquestes arestes llargues, buscant extraccions fines i allargades. Per a fabricar làmines, vaig a utilitzar martells o de banya, o en aquest cas jo prefereixo utilitzar de fusta, en aquest cas de fusta de boix, una de les fustes més dures que hi ha. I el que vaig a fer és pegar un cop a la pedra, ja ho tinc tot preparat, com deia, per a tindre-ho més preparat, perquè si no podria estar una bona estona, esperem que em surti bé, i simplement vaig a pegar un colp aquí dalt per a intentar extreure aquesta fulla d'aquí. Bona. Boníssima. I com podeu veure, he tret una làmina, diríem els arqueòlegs i les arqueòlogues. I és una fulla de sílex molt allargada, extreta a partir d'un cop. A partir d'aquí
veiem el nostre model de ganivet. Una de les coses que a mi sempre m'agrada mostrar és la capacitat de tall del sílex, perquè molta gent té la idea de que les eines de pedra, doncs sí, poden arribar a tallar, però necessites molta estona o no són tan eficaces com ho serien les d'acer. I segons les circumstàncies, per exemple, el sílex, aquesta és la fulla que hem tret abans, el sílex, per exemple, té una capacitat de tall extraordinària, mireu. No sé si s'apreciarà bé, però el tall és important. Amb molta precisió, sense estripar el diari, per tant, que quede clar, és la intenció, que quede clar que el sílex pot tallar, i molt.